Mamadou agafa la bola amb un toc meravellós. El que la resta fan 20, ell ho fa amb 2 segons. Enamorat del futbol, bessons de bon defensa, visió de migcampista i artista del gol. La religió i els pares el fan fora de l'equip, a poc el separen de les passes de l'èxit. Es va apuntar a coral, d'extraescolars, feia circ, i dia rere dia descobria el sentit. D'una vida honrada amb res definit, el que solucionava el diàleg a casa seva es feia crits. Va aconseguir una ràdio cortesia del veí i escoltava poesia estampada sobre un bit. El nus de la família el deslliga del col·legi i el porten cap a l'Àfrica perquè misèria vegi. En terres llunyanes, sense possible retorn, i quan ho aconsegueix, l'origen del trastorn. Quan érem petits, somiàvem en volar, però només ho vam fer quan somiàvem en el llit. De cop vam ser joves, on el món ens posa a prova, i per culpa de la roda vam perdre l'esperit. Un cop vam ser grans, per tot d'inesperat, vam abandonar els plans per no ser endarrerits. I ara que som avis i tenim tant de temps, quan volem emprendre el vol, ens sentim malferits. Ja ha perdut el fil, però no perd l'esperança. Però és massa intranquil per establir una balança. El fabricant de la ruptura dispara rebeldia per als somnis projectats en immensa llunyania. No sabia com lluitar amb tanta solitud, si sempre fou solitud i males companyies, que atrofiava la virtut que del cor emergia, així l'energia embogia el futur. El color de la pell, més problemes portaria, apartaria en aquell que llibertat volia. La violència rebuda obté violenta resposta, a l'hora de grans canvis, a qui no li costa. Ell estima el lloc on viu i a les dones que descriu, però xerra a les esquenes qui a la cara riu. Pobre Mamadou, la mare diu que és votú, però Mamadou sap que és culpa de gent com tu. Quan érem petits, somiàvem en volar, però només ho vam fer quan somiàvem en el llit. De cop vam ser joves, on el món ens posa a prova i per culpa de la roda vam perdre l'esperit. Un cop vam ser grans, per tot l'inesperat, vam abandonar els plans per no ser endarrerits. I ara que som avis i tenim tant de temps, quan volem emprendre el vol ens sentim malferits.